Bon vespre a tothom. Iniciaríem l'audiència pública prèvia al ple. Primer de tot, aprovaríem l'acte de la sessió anterior. I aniríem al torn d'intervencions. Ens consta una paraula demanada. Senyora Albareda, té la paraula. Ja em sento repetir-me, Santa Madrona. A veure, si algú ha anat a veure el Parc dels Vivers, si tingués una mica se li cauria la cara de vergonya. Refereixo, van reposar uns arbres que s'havien mort. Aquests estan morts. Les baranes de fusta que protegeixen a la gent. Des de fa mesos, en un tram en falten 3 i en un altre tram en falta una. El caminet que porta des del primer nivell fins on estan els gronxadors té uns forats bestials. No és culpa de les 4 gotes que han caigut ara. Porta bastant més de mig any, o sigui, tot l'estiu ha estat exactament igual. Bé, llum, al Parc dels Vivers, simplement, no té llum. Hi ha 8 faroles per tot el Parc dels Vivers, el que provoca una sensació d'inseguretat. El passadís de fusta que han posat, jo he vist caure a 3 persones. D'aquestes 3 persones, 2 eren adultes. Les fustes estan en el sentit contrari a la marxa. Hi ha sorra i fusta caiguda segura. A més, amb les 4 gotes que han caigut, després de la fusta hi ha forats. O sigui, qui va dissenyar això, doncs, no sé, jo li faria, com a filla de paleta, li faria un petit curset. Bé, faroles. Ens han canviat les faroles a Santa Madrona, suposo que deien que aquelles faroles. La sensació lumínica amb les noves faroles és pitjor. Aquestes faroles adrecen la llum directament a terra. Quan hi hagi un cotxe aparcat, visibilitat pràcticament nul·la. Els cívics a Santa Madrona no sé què fan. Hi ha faroles, crec que fa més de 3 setmanes que està fosa, l'altra una setmana. Mig poble amb vianants. Santa Madrona, a veure, vianants, tenim les voreres. Carrer Pep Ventura. Hi ha una normativa, que almenys existia abans, no sé si ara, la vegetació privada de les cases no pot envair la via pública. Envaeix completament la vorera. Els vianants no van guanyar res a que es traguessin els arbres al carrer Pep Ventura. Tenia arbres. Ara és la vegetació que surt de les cases. Bé, una altra cosa, aquí tinc unes instàncies per contestar. Senyors, la meva àvia era aragonesa, jo no pararé. Jo vull una cita i vull aconseguir la cita. Perquè el col·legi escolar teòricament ho fem amb un altre. Senyora Folk, va vostè suposo que hauria dir que havia ofès per dir-li incompetent. L'amonestació té de la mateixa manera, de la mateixa forma, en privat. Senyor Oliveres, vostè em va cridar l'atenció en públic. Això, a més de ser una falta d'educació, és de respecte. Bé, la boca de la Riera, algú ha contestat a la síndica de Greuges, en aquella època era síndica de Greuges, van dir, primer, que no hi havia cap fosar. Quan jo vaig aportar pel·lícules i fotografies, van tindre que baixar del burro, hi ha un fosar. Van dir que estava protegit. Aquest fosar, hi ha moltes persones de la zona que han vist arribar criatures amb gossos. L'única protecció que té aquest fosar és la canya americana, que ara s'està lluitant per treure-la. Això no és una protecció. Està protegit pels 3 costats. Per la boca no està protegida. Al carrer Domènec Ferrer hi ha una boca de riera de pixarrí. Està completament blindada per tots els costats i per sobre. A veure, una altra cosa, la sonometria que han fet
ens han pres el pèl. A l'any 2008, amb aquestes instàncies que tinc jo aquí, vaig trobar una regidora, sempre he dit el nom, la senyoreta Marta Neira, que a la plaça de la Ninfa em va dir: Albareda, estaràs contenta, al final et posen les plaques, les pantalles. I li vaig dir, primer que no me les poses a mi, es posen al barri, paguem com zona residencial. I li vaig dir, quan estiguin posades m'ho creuré. Senyors, estan per posar. La Riera d'Alella no hi ha cases i, sin embargo, té protecció als dos costats. Aquí a Santa Madrona es veu on acaba el terme municipal de Teià. Teià ha aconseguit les plaques acústiques. I tant que volen pacificar la Nacional 2, el que no es pot fer és pacificar una cosa que gràcies a aquesta cosa va créixer el poble del Masnou, com és Renfe i la Nacional 2. A nosaltres, a l'any 70, ens van imposar una autopista amb una curva demencial amb les corresponents bandes sonores. El soroll és infernal. I miri jo el que faig servir. I m'he tingut que canviar d'habitació. A veure, aquesta sonometria s'ha posat al vehicle on no es tenia que posar. En el seu dia el senyor Rodó va entregar al senyor Gisbert un informe amb una sonometria i sortia no positiu, no, positivíssim. I en aquella època l'autopista era de pagament. Ara és gratuïta i s'ha multiplicat el trànsit. Vostès estan pacificant el poble i ens ho estan donant, per on saben, els de Santa Madrona. Senyor meu, facin el favor de tindre Santa Madrona, carrer Girona. Arbres fora. Els vianants tenim preferència per les voreres. Aquests arbres no són sants. I a vostès els hi va molt bé que 4 eixelebrats de l'Associació de Veïns que no representen a Santa Madrona vulguin els arbres. Aquests arbres provoquen molts problemes i per sota, a més del clavegueram i l'aigua, passa el gas. Jo per allà ja no Molt bé, senyora. Si hi ha algun problema... D'acord. Ara hi ha un altre. Sí, sisplau, vagi acabant. Un altre. No, vagi acabant, per això, sisplau. Gràcies a vostès, miri el que tinc. Són vostès uns mentirers. Molt bé. Vaig tindre una caiguda a la via pública i vaig presentar fotografies de com estava la vorera en el moment de l'accident. Vostès, el meu advocat, li van presentar un informe en data 30 de juliol del 24 dient que la vorera estava en perfecte estat. L'accident va ser el 26 de desembre de l'any 22. No hi havia ningú al carrer, tothom estava celebrant Sant Esteve. No tinc testimonis. Suposo que per meva paraula serveix per a algú. Ara, gràcies a vostès, miren el que he aconseguit. Possiblement una pròtesi i és que vostès m'han perjudicat a mi i s'han rajat com uns covars. Molt bé, moltes gràcies. Prenem nota de tot el que he dit. Evidentment tenim visions diferents del que passa al barri, com ho té amb l'associació de veïns, i per tant prenem nota de tot allò que es pugui. Això és la seva opinió. Soc sòcia fundadora. D'acord, però hi ha veïns que ho veuen d'una altra manera, però tot i així... I a mi no m'inviten. No li puc fer res, això no li puc arreglar, no li podem arreglar nosaltres. Sí, molt bé. Doncs a la regidora ha pres nota de tot i mirarem de respondre el que puguem. Hi ha alguna paraula més, aprofitant aquesta audiència pública prèvia al ple? Doncs sí, un moment, sisplau, que... Hola, jo parlo fort, o sigui... És que es grava. Vale. Inquietud usuàries del Servei d'Atenció Psicològica de l'Ajuntament del Masnou. Document, ens dirigim a l'Ajuntament des d'un lloc de profund respecte, però també des d'una necessitat vital de ser escoltat.
seus serveis a l'Ajuntament, sentim l'obligació d'expressar el que això suposa per nosaltres. No som usuaris que han confiat la història, el seu i el seu procés de sanació a dos professionals excepcionals. Demanar ajuda psicològica no és un tràmit, és un acte d'enorme valentia. Suposa reconèixer la pròpia vulnerabilitat i atrevir-se a obrir espais interns que moltes vegades han romès tancats durant molts anys. Quan una dona decideix asseure's enfront d'una psicòloga, ho fa amb por, amb esperança i amb una confiança fràgil que necessita temps i cura per a sostenir-se. Regina i Patrícia han sabut crear aquest espai segur, humà i respectuós, on aquesta confiança pot florir. Gràcies al seu acompanyament, moltes de nosaltres hem pogut posar paraules al que feia mal, sostenir moments de profunda foscor i començar a reconstruir-nos des d'un lloc més conscient i sa. El seu treball no és només professional, és profundament humà. La possible interrupció d'aquests processos terapèutics no es viu com un simple canvi de personal, sinó com una ruptura emocional que pot tindre conseqüències reals en la salut mental de qui estem sent atesos. Totes les persones poden tornar a començar de zero. No totes tenen la força per a tornar a contar la seva història una vegada més. Per això, demanem a l'Ajuntament que consideri el valor intangible però essencial del vincle terapèutic i del treball ben fet, que es tingui en compte que la continuïtat de Regina i Patrícia no és només una qüestió d'organització interna, sinó una decisió que afecta directament el benestar emocional de moltes dones del municipi. Cuidar la salut mental és cuidar les persones i cuidar les persones és cuidar la comunitat, que tots i totes formem. Confiem en la sensibilitat, la humanitat i el compromís social de l'Ajuntament per valorar aquesta petició des d'una mirada àmplia, empàtica i conscient de l'impacte real d'aquesta decisió tindrà a les nostres vides. Gràcies per escoltar, gràcies per cuidar. Moltes gràcies per la seva intervenció, senyor regidor. Suposo que es refereix al contracte... Sí, la psicòloga... Sí. Val, no. Bona tarda. En primer lloc, molt agraïda de les vostres paraules. Sé que són molt sentides i sé que són des del cor. Comparteixo la vostra visió i la vostra forma de viure aquest acompanyament que oferim com un servei des de l'Ajuntament. Malauradament, els processos d'adjudicació d'aquests serveis tenen un procediment que no depèn directament de la nostra decisió política. És un procediment que passa per al Servei de Recursos Humans i nosaltres, ojalà, mai tinguéssim que estar variant el personal que fa aquests serveis. El que passa és que han de complir una sèrie de requisits per continuar en el procés, diguem-ne, de selecció de personal i en aquest sentit jo no us puc avançar ni assegurar que sigui així. Ojalà puguem celebrar-ho d'aquí uns dies, que hi ha possibilitat d'aquesta continuïtat, però malauradament no us ho puc assegurar i a mi també em pesa, vull dir, és una cosa que em preocupa a mi també, a mi i al servei en general, evidentment. Però per poc que es pugui i tinguem la capacitat de fer el procés i que poguessin continuar en la seva plaça, doncs així seria. Vull dir que tingueu en compte que no és que no estiguem contents amb la feina feta, al contrari, perquè s'ha vist una evolució en aquest últim any molt important i penso que en aquesta línia és la que hem de seguir treballant amb una visió comunitària, no només individual, i penso que està donant el seu fruit i aquí tenim les vostres paraules, que és part d'aquesta
millora que hem patit en aquests últims anys, perquè sí que és cert que és un servei que ha patit molts canvis de personal, circumstancialment, també ha patit un canvi de model d'execució, diguem-ne, fins fa uns anys era un servei que estava subcontractat amb una empresa externa i des de fa un any, si no recordo malament, o un any i mig, es va poder fer la gestió per fer el servei directament des de l'Ajuntament. I en aquest sentit nosaltres aquest servei el tenim d'alguna manera subvencionat per el Departament d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat. Depèn d'aquesta subvenció perquè es mantingui aquest servei d'alguna manera per qüestions econòmiques i sabem que la subvenció continuarà, per tant el servei continua, el que no puc ara mateix garantir que continuïn les professionals que estan actualment. Ojalà sigui així i en sortirem tots beneficiats. I gràcies per les paraules de nou i els hi transmetré també amb elles. Gràcies. Moltes gràcies, vetllarem perquè vagi bé. També cal dir que tenim un problema amb els contractes programes. El contracte programa del Departament de Feminismes on està aquesta línia que la Generalitat paga aquests serveis, sortosament ara serà un contracte plurianual, que això és una cosa molt important, que sigui plurianual és el que podrà permetre una continuïtat de les mateixes persones. Això no ha sigut el mateix amb el contracte de serveis socials, que té un volum de diners molt gran. Em sembla que avui mateix s'ha firmat aquest contracte programa, però per sort aquest contracte programa és plurianual. Es volia, això puc parlar també com a membre d'una entitat municipalista, que el contracte programa de serveis socials també fos plurianual, no ha estat possible, però sí que on depèn aquest servei serà un contracte programa plurianual que si se soluciona el problema amb aquestes dues coses poden tenir la continuïtat, donarà una major estabilitat al ser plurianual el contracte programa. Per tant, això, diguem-ne, tenim una perspectiva d'avenç amb aquest contracte programa, però estarem a l'aguait ara perquè es pugui renovar. Moltes gràcies. Hi ha alguna pregunta més? Sí, endavant. Moltes gràcies. Des de Fem Masnou us volem agrair profundament que heu fet servir aquest espai, que aquest espai és vostre, que nosaltres estem al vostre servei. Com bé dieu, esteu parlant d'un servei essencial, fonamental, que genera un vincle, i aquest vincle moltes vegades és com el fil que permet la subsistència. Llavors és molt important que esteu aquí, és molt important que nosaltres prenguem nota del que esteu dient, que realment aquest servei es converteixi en un servei estable, jo crec que totes estem d'acord en això, amb la voluntat de l'estabilitat del servei, i que no depengui de fons externs, sinó que depengui de fons interns. I que no tinguem que estar parlant ara mateix d'aquesta ruptura, d'aquesta pèrdua de vincle i d'aquesta pèrdua de continuïtat. Però sobretot gràcies per venir, per ser valentes per venir avui i per sentir que aquest és el vostre espai. Moltes gràcies. Cal tenir en compte que normalment els programes vinculats tant al Departament de Feminismes com al de Serveis Socials, normalment la Generalitat, ja per una qüestió que portem molts anys així, acostuma a finançar el 66% i una part ho financia l'Ajuntament. Són programes que porten molts anys. Esperem que la plurianualitat aquesta que ha aconseguit aquest programa, esperem que també amb l'altre programa que té un volum, on hi ha precisament el servei d'atenció domiciliària, el servei del SIS, els EAIAs, tots aquests programes tinguin una major estabilitat i per això també estem signant ara aquests contractes programes perquè puguem tenir aquesta major estabilitat. Esperem que el que s'ha aconseguit amb on està aquest servei, que és en el servei en el Departament de Feminisme, aquest contracte programa que tindrà plurianualitat, tingui la mateixa plurianualitat amb l'altre servei i puguem tenir uns serveis socials més estables, que en aquests moments la despesa que assumim els ajuntaments comparat amb les obligacions que té la Generalitat és molt desproporcionada. Pensin que el servei d'assistència domiciliària es paga per part de la Generalitat a 21 euros, ara es pujarà a 24 i el servei a l'hora es paga 30 euros. Els ajuntaments estan una mica precisament revoltats amb aquest tema. Per tant, hem de començar a intentar que hi hagi un finançament estable per donar millors serveis.
Moltes gràcies. Si no hi ha alguna pregunta més. Doncs deixaríem aquí l'audiència pública prèvia al ple i reprendríem el ple a les 7.